La Universitat de València ha inaugurat este matí la novena Bienal Martínez Guerricabeitia, que enguany estarà al Museu d'Història de València. Esta edició està dedicada al fenomen de la immigració. La principal novetat és la inclusió de les noves tecnologies. En total s'exposen 20 obres que es podran veure fins el 2 de març. En esta edició, la Bienal, sempre amb perfils de denúncia social, tracta el fenomen de la immigració. El Museu de la Ciutat acull entre el 18 de gener i el 2 de març 20 obres seleccionades per prestigiosos crítics. Entre les novetats d'enguany hi ha la inclusió de les noves tecnologies. D'esta manera, els visitants podran trobar reflexions al voltant de les migracions en formats tan variats com l'audiovisual, el plàstic i el fotogràfic. La veritat és que n'hi ha un 20% de la població mundial que té el 80% dels recursos. N'hi ha 1.100 milions de persones que tenen menys d'$1 diari per a les seues necessitats. En el món hi ha una diferència social, econòmica i també com a conseqüència de les guerres que se provoquen les migracions humanes. I totes elles se podrien englobar en una cosa que és la misèria humana. Les bienals són fruit de la ment de Jesús Martínez Guerricabeitia, un col·leccionista d'art que patí el franquisme i l'exili per motius econòmics. En 1989 creà el Patronat Martínez Guerricabeitia, adscrit a la Universitat de València, i amb l'objectiu de fomentar la creativitat en les arts plàstiques. Martínez Guerricabeitia no ha pogut assistir a la presentació per motius de salut i ha cedit el testimoni al seu fill José Pedro. Mi padre realmente fue inmigrante. Mi padre, allá por los años 50, pues tuvo que exiliarse de España, no por razones políticas directamente, pero sí por razones económicas. Y yo casi, de hecho, no soy oriundo, porque por 3 meses de tiempo no nací en Barranquilla, en Colombia, a donde mis padres se desplazaron. Y por lo tanto, pues pienso que mi padre esta Bienal la habría sentido de una forma una emoción muy particular por ella. La mostra compta amb la col·laboració de la Universitat de València, la Conselleria d'Immigració, l'Ajuntament, el Banc Santander i la Filmoteca. De fet, esta última institució ha programat un cicle especial sobre immigració que coincideix amb el calendari de la Bienal.